El carrer Unió de Palma és un carrer que uneix les Rambles i el Passeig del Born. Té dues pintures mítiques que qualsevol que passi per allà sap quines són. Després també hi ha molt de comerços, però per desgràcia ara mateix estan tancats. Tot i això, n'hi ha qualcun que encara es resisteix. També és una passejada curta, perquè el carrer Unió és curt, va des de la botiga Cellà fins al teatre principal de Palma i bé, i passam per la típica hamburgueseria Alaska, que ara us l'ensenyaré. Ara vos ensenyaré la típica hamburgueseria Alaska. Ara hi passarem. No passeu pena. És molt... la passejada pel carrer Unió és molt lleugereta de dur. És molt típica, molt... Si vas per Palma, hi has de passar. És un carrer petit, perquè és un carrer petit, realment. I bé, ara us ensenyaré. Aquí teniu la hamburgueseria Alaska, típica hamburgueseria de Palma, mítica, oberta des dels anys 70, i qui ha viscut a Palma sap quina és, sap on és, i allà ha menjat com a mínim un pic durant la vida. Després passarem per diversos forns, entre ells el forn del teatre, que és el forn que hi ha de vora el teatre principal. És molt... O sigui, el cartell és típic, que qui ha passat per allà, això ara vos ensenyo la paradeta, l'estanc, però ara hi passarem pel forn. Ara anirem al forn i hi passarem. És molt típic, molt tòpic. Sí, i hi ha molta de gent que hi passa. És un comerç que està obert des de fa molta estona, o sigui, des de fa molt de temps. I si qualque dia passeu per allà, comprau panades, que les fan molt bones, o raviols, o qualque ensaïmada. O sigui, tot allò que fan allà ho fan molt bo. I ja us dic, ara us ensenyaré el típic cartell, el cartell del forn. Si... pensava... Ara... Ui! Ara el veus? El veus aquí. I ja vos dic,
passeu a comprar en el fons del teatre perquè se veu molt bé. I després tenim el Teatre Principal de Palma. El Teatre Principal de Palma és això, el teatre on es fan totes les funcions de teatre. Els alumnes de l'escola de teatre, de l'escola superior d'arts escèniques, els alumnes de quart fan la seva funció aquí. O sigui, si conegueu... I aquí veig l'Espany, que té la típica cara de teatre, el símbol. I aquí teniu un cartellet de lo que fan ara. I bé, això és la passejada pel carrer Unió de Palma. És un carrer petit, ja vos he dit, no té gaire cosa més que el teatre principal, l'Alaska, que és típic. De fet, de vora l'Alaska s'han fet moltes coses, o sigui, té molta història i bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu que passegi per qualque carrer de Palma en concret, o sigui, si voleu que vos ensenyi qualque cosa en concret, deixeu-ho en els comentaris, per favor, i si vos ha agradat, subscriu-vos per més passejadetes, perquè així jo seguiré passejant, però així m'ajudeu, m'animeu a que segueixi fent vídeos per vosaltres, i deixeu like si vos ha agradat, i gràcies, de veres, gràcies per veure els vídeos, i adeu, adeu, adeu. Que vagi molt i molt i molt i molt bé. Ara vos deixaré una miqueta amb les darreres passes d'aquesta caminada. Com veus, aquesta estàtua, i bé, ja vos he dit, vos deixen les darreres passes. Que vagi molt bé, cuideu-vos, i per favor, subscriviu-vos, que m'ajudeu molt, no us imagineu el que m'ajudeu. Respirant aire pur, respirant. Inspireu, expireu, inspireu, expireu. I això ha estat la passejada. Adeu, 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 adeu.